ja fa temps que pensava que a partir d'un assaig d'un professor italià, però de recorregut internacional, que es diu Carlo Cipolla, doncs un assaig seu que es diu Les lleis fonamentals de l'estupidesa humana, escrites amb un rigor científic de professor de sociologia, però realment des d'una broma molt sana i molt fonamentada. Doncs explica això, explica què és l'estupidesa humana i explica que és més perillosa que organitzacions com la màfia, com el complex militar industrial o que qualsevol organització fonamentalista. A partir d'aquí va sorgir la idea de fer un espectacle, de teatralitzar, inspirat en aquest assaig. Dic nosaltres perquè això ha estat un treball mà a mà, la Blanca Bardagil i jo. Hem construït el text i hem construït l'obra a partir d'improvisacions. Vam crear un esquema i després les improvisacions. Aleshores la direcció és de la Blanca i la interpretació meva, tot i que interpreto dos personatges. I clar, vam tenir que trobar un element singular, un element de teatralitat a aquell assaig. I l'excusa argumental o l'estructura argumental és molt simple però molt sucosa. El públic és rebut com si assistís a una conferència d'un famós professor, però que ja ha estat separat de la classe intel·lectual, tret fora de la universitat, perquè en moments determinats va començar a dir una mica grosses. Doncs ara aquelles conferències que ell feia pels seus alumnes, ara les fa en una mena de conferències itinerants, com un dia pot ser Igualada. I l'altre dia, l'endemà a un altre lloc i venim d'un altre lloc. Aleshores, el que passa és que es trobaran amb un curiós i també singular i bastant insòlit personatge que podríem dir és un home entrefaltadet, és un estúpid, ell, en si mateix, és un home que és l'ajudant, el borrapissarres oficial que ja tenia a la universitat aquest professor, i que davant de la tardança d'aquest professor, ell mateix, com se sap, de memòria, i així ho diu, els continguts, doncs començarà a desenvolupar la conferència. Però imitarà de vegades i recrearà, i de vegades això li farà molt de gust fer-ho, el professor, i amb una teatralitat molt senzilla, però molt elaborada, entra i surt d'aquest personatge. Això fa que l'espectacle sigui singular. D'una manera molt senzilla estem veient professor, borrapissarres, etc., sense solució de continuïtat. Nosaltres el que tenim és l'emoció de tot això que hem treballat. Abans d'Igualada no podem dir res. Vull dir, necessitem l'altre 50%, que el públic ens ho ha de dir. Això està per estrenar, està nou de trinca. I aquests 3 dies d'Igualada ens venen molt bé per contrastar, per rebre inputs, que es diu ara, dels espectadors i fins i tot per tenir un col·loqui que ens diguin tot el que pensen d'aquesta aventura que a nosaltres ens emociona. És ideal sempre és un compromís i un punt energètic, no? Estar sol amb el públic, jo només ho he fet una vegada, aquesta és la segona, estar sol amb el públic i crear el ritme, el tempo i la màgia amb la complicitat d'aquells senyors és quan la teatralitat realment toca el cel. Si els espectacles, tots, el teatre, tot és tempo, ritme, aturar el temps i explicar-nos històries, un home sol davant de tots els que hi càpiguen a l'aurora, amb aquesta proximitat és un caramel, però també és una impressió, també és molta responsabilitat, és molt fort. I no depens d'altra gent perquè et donin els tempos, te'ls crees tu, fas les respostes, fas tot. Aleshores, com que és una classe, jo diria que dels llocs que tenim programats anar-hi és el que té unes condicions més òptimes per reproduir això, una classe itinerant.
un espai de cultura que de cop i volta arribarà a uns nivells de teatralitat i de bogeria, vull dir, en el sentit de gresca teatral bastant, pensem, bastant alts, bastant insòlids. I perquè l'espectador es decideixi tranquil·lament a jugar amb nosaltres, perquè nosaltres, tot i aquesta proximitat, ni el farem passar malament, ni jugarem amb ell, sempre ho farem amb una honestedat tremenda, teatralment parlant, i ens ho tenim prohibit d'incomodar. El que volem és que ens segueixin al llarg d'un viatge bastant curiós, bastant singular, però, per altra banda, absolutament còmode, absolutament com quan t'expliquen un conte, a veure si ho aconseguim, quan t'expliquen un conte que t'agrada, que vas a parar on sigui i tu disfrutes molt. Jo espero que això sigui igual.